Benvingudes, benvinguts a l'entrevista de Mataró Ràdio. Avui és dilluns, ja saben que els dilluns conversem amb els representants polítics de l'Ajuntament de Mataró. Avui és el torn de Junts per Mataró i ens acompanya el cap del grup municipal, el senyor Alfons Canela. Molt bon dia, senyor Canela. Molt bon dia. Bon dia, boirós, per cert. Molt boirós, sí. És maco, fa com un aspecte així fantasmagòric a la ciutat. Maco. El que passa que boira està molt bé, perquè allò que fa aquest efecte fantasmagòric, que és molt maco, de gent, no sé si ens acostumaríem a viure, però, com a Osona o Lleida, que la boira és persistent i... Això sí, que diu que pot deprimir una mica. Tot i així, jo preferiria la boira que el vent de l'Empordà, Però bueno... Millor la boira que no pas el vent de l'Empordà. Sí, tot i que els que no tenim molt cabell no ens espentinem gaire, Però, en fi, jo igualment, a mi m'agrada més la boira, la veig més reposada que el vent. El vent ens fa una mica bojos. El que passa que de la boira al vent hi ha un altre element que és imprescindible, que és el de l'aigua, i que no ens plou, encara que van caure, va ploure, amb una certa generositat, s'anuncien una mica més també de pluges, però vaja, no amb aquella dimensió que caldria. I aquí estem patint, i patirem. Sí, perquè a més sembla que hem entrat en una dinàmica en la qual costa molt que les borrasques ens arribin a Catalunya, perquè com que tot ens arriba de l'Atlàntic i ens arriba superdesgastat i no es creen les condicions perquè hi hagi una llevantada, perquè jo em sembla que es parla que des del Glòria no hi ha hagut una llevantada, és que estem parlant d'anys. Llavors, clar, jo no sóc expert, però penso, ostres, aquests cicles són normals? Són exclusivament producte del canvi climàtic o són, evidentment, com diu el nom, cíclics, i això revertirà i després tornarem a una altra dinàmica positiva, però realment és preocupant. I sí que és veritat, l'altre dia va ploure, però ara ja tornem a entrar en una dinàmica que semblava que tornava a venir o arribar una borrasca, i ens torna a esquivar. I clar, i van passant els mesos i ens estem apropant a l'estiu. Realment fa basarda. Clar, hi ha municipis que hi ha algunes restriccions, alguns a prop d'aquí, de casa nostra, i algun de la comarca també, que han reduït la pressió de l'aigua que se subministra a les cases i a les empreses. Clar, la pregunta és, tot i que a Mataró sembla que sé que fa molts anys que fem els deures, que no hi ha pèrdues pràcticament de l'aigua que es distribueix, no com a altres municipis en què hi ha pèrdues importants, però bo i així, clar, la consciència de l'estalvi, no sé si la tenim prou interioritzada, i després hi ha un altre element, que és el que passa amb la indústria. Per exemple, la indústria tèxtil, un dels temes que els preocupa és precisament si hi ha restriccions importants, hi ha el ram de l'aigua, el ram del tint, però tota la cadena del tèxtil. És que al final tot allò que podem demanar a la ciutadania en quant a estalvi d'aigua, al final és un component més, però és que és limitat. O sigui, a la gent, si els hi pots dir, escolta, si 80 litres per dia i persona és molt, 100 litres per dia i persona és molt, jo em sembla que les ràtios que tenim a Mataró estan bastant bé, no són més que acceptables. El problema és que, clar, tot això té un límit. Vull dir, al final la gent, òbviament, ha d'utilitzar l'aigua i tu te'n pots estar de regar el jardí, te'n pots estar-te 5 hores a la dutxa cantant la Traviata, evidentment, però arriba un punt que, òbviament, tu has de fer la teva vida i la indústria necessita també de tenir aigua. I aquí jo crec que n'hem fet un accés a demanar a la ciutadania un esforç quan des de les administracions públiques fa 10 anys, fa 15 anys, que no s'ha fet aquest esforç, o almenys no veiem proporcionat. L'altre dia llegia, per exemple, que aquesta dessaladora de Tordera no podia estar a màxim rendiment per un problema de potència elèctrica, que dius, ostres, això són coses que són absolutament previsibles i no s'estan produint. I llavors dius, home, a la gent se li pot demanar, però és que arriba un punt que també les administracions, el sector públic també s'ha de posar una mica les piles, perquè és que, clar, si no, tot sempre va parar allà mateix. I això jo penso que és inadmissible. Penso que la gent a Catalunya ha tingut un comportament prou exemplar com per demanar que tinguem una administració també exemplar. Canviem de tema radicalment, perquè deixem la pluja, la necessitat de la pluja i les inversions que caldria fer. Però anem a l'habitatge. A l'habitatge perquè des de divendres, si no vaig errat, ja s'aplica la nova normativa que regula en alguns llocs, i en aquest cas Mataró també està inclòs, el preu que pot tenir el lloguer. Hi ha uns topalls que són els que fan que, en teoria,
el preu del lloguer no pugi, en alguns casos fins i tot baixi. Vostè fa uns dies feia una piulada en què parlava dels pisos que hi havia en lloguer a Mataró. I, clar, deia, n'hi ha molt pocs. Clar, jo penso que vaig agafar les dades d'un portal immobiliari, o sigui, una dada absolutament random, allò de dir, bueno, escolta, anem a mirar, a veure, a Mataró, quina oferta d'habitatge de lloguer hi ha. I em sembla que me'n sortien 50 i vaig pensar, ostres, és que realment és molt poc. Vull dir, a barris com Cirera, per exemple, em sembla que n'hi havia un o dos. O dius, hòstia, amb lo gran que és això no... Aquí hi ha una distorsió important. Clar, el problema que hem tingut amb el tema del lloguer, específicament, és que, per una banda, tenim una legislació que ha sigut excessivament permissiva amb el fet dels ocupants que no paguen el lloguer i que fa que qui sigui propietari tingui certa, diguem, adversió a posar el pis amb un contracte vinculat amb un contracte de 5 anys sense saber exactament quina protecció tindrà en cas de que aquella persona, l'inquilí, deixi de pagar-li, perquè en aquest cas llavors es troba que només pot acudir als tribunals ordinaris amb una demanda de desnonament que pot trigar el temps que pot trigar, amb la qual cosa, clar, ell té que seguir assumint despeses i, a més, no pot percebre rendiments d'aquest pis o d'aquest habitatge i, a més, amb les pèrdues que això li provocarà. Per aquí tenim una part important que jo crec que ha influït en aquesta baixa oferta de l'habitatge. Clar, després ens ha vingut el tema que com que Mataró està en el mercat tensionat, és un municipi de mercat tensionat, i es considera que ha d'estar dintre d'aquesta forquilla dels índexs de preu de lloguer. Això es va aprovar en primer lloc per la Generalitat i va ser tombat per l'estat espanyol perquè va considerar que això era matèria reservada a l'estat espanyol i aquí va aplicar un tema competencial i va dir, no, escolta, això és espanyol i per tant això només ho podem regular a través de la Ley de la Vivienda, que és el que finalment s'ha fet, i a través de la Ley de la Vivienda ara sí que podem aplicar aquesta forquilla de preus de l'índex de lloguer que ens posa, com vostè deia, aquests topalls. Clar, qui posa aquests topalls? Qui està obligat? Estan obligats els grans tenidors, estan obligats aquells que han tingut el pis llogat els últims 5 anys. Clar, tot això, al final, genera una desconfiança en el mercat, perquè la gent, el problema és que no sap on són. I no sap, o sigui, el que abans era, escolta, jo agafo, poso un meu pis a lloguer, sí que és veritat que hi ha una llei d'arrendamientos urbanos que em dirà, bueno, escolta, ara mateix els lloguers estan a 5 anys o estan a 7 anys. Bueno, molt bé, un cop ja sé aquesta dada, o són 5 prorrogables fins a 7, o són un any prorrogable fins a 5, el que sí, vale. Un cop tinc clara aquesta dada, escolta, jo agafo, poso un meu pis a lloguer i andando. Això ja no es produeix. I això entres amb una amalgama administrativa i legislativa que la gent no coneix. I com que la gent no ho coneix, la gent desconfia. I com que desconfia, no posa el pis a lloguer. I com que no posa el pis a lloguer, es redueix dràsticament l'oferta. I això és una cosa que està passant a dia d'avui. I és normal que passi, perquè al final el que no li podem demanar a la ciutadania és que es converteixin tots en assessors jurídics, en assessors fiscals, en assessors administratius. I quan convertim les lleis en una assessoria administrativa i legislativa com estem convertint a dia d'avui, doncs passa això, que redueix l'oferta. Per altra banda, a més, després ens trobem amb els promotors immobiliaris. Promotors immobiliaris tenen que tenir a la que engeguen una promoció, tenen que tenir certes garanties dels preus als quals podran treure aquests habitatges. Per què? Per tenir ells un marge de benefici només? No, no només això, sinó perquè ells han d'aconseguir finançament. I aquest finançament no ho aconseguiran per part del banc si no hi ha una certa estabilitat i unes certes garanties. Perquè llavors és molt difícil planificar una inversió en base a una cosa que pot canviar en funció del polític de torn, que llavors diu que aquí ara estem en mercat tensionat i comença a fer un discurs altament demagògic en temes d'habitatge i, clar, ja es carrega l'estabilitat. I què fa el promotor? No treu pisos a lloguer. Una altra vegada el mateix. No hi ha oferta i ja tornem amb l'escassetat d'habitatge de lloguer. Aquest és el problema que estem tinguent a dia d'avui. I no sembla que això tingui que anar millor perquè continuem entestats amb aplicar polítiques que van contra la lliure oferta de l'habitatge. És a dir, es pot produir la paradoxa que hi hagi ara vivendes a lloguer a un preu més assequible o que no pugin tant
com ha anat pujant els últims temps, però en canvi, que hi hagi la possibilitat de poder-ho fer, però no tinguis la possibilitat en el fons perquè no n'hi ha. És a dir, el mercat es redueix. Efectivament, la gent que ja estigui a dintre del lloguer, aquests es veuran beneficiats per això, perquè realment, clar, el lloguer, els preus paren, i això està clar. Si tu apliques un índex de preus de lloguer, òbviament, la pujada s'atura. Però, clar, el problema és que també atures l'oferta. I si atures l'oferta, clar, dius, és que llavors ja és allò, diguem que hem matat la gallina, no? Vull dir, llavors, clar, com posarà ous? I aquí estem una mica. Aquesta és la disjuntiva en la que ens trobem actualment amb el mercat de l'habitatge lloguer. I la vivenda de promoció pública? A veure, l'habitatge de protecció oficial, el problema que hem tingut en aquest país és que ara ha canviat el paradigma, però l'habitatge de protecció oficial ha sigut un desastre en quan s'han fet proteccions oficials a 20 i a 30 anys, en funció si el sòl estava programat per fer-ne, de si el promotor rebia ajudes públiques, però clar, què ha passat? Ha arribat un punt que, clar, que s'estaven desqualificant més habitatges que no pas els que s'estaven qualificant. Perquè, clar, com que anaven passant els períodes de qualificació, doncs, clar, la gran pregunta és, escolti, si vostè per què vol tenir un habitatge, per què vol entrar en un habitatge de protecció oficial? Home, doncs perquè vostè la seva situació és vulnerable i necessita unes ajudes. Això de que jo acabaré fent negoci amb l'habitatge de protecció oficial, per moltes administracions d'esquerra que aquí haguem tingut i s'ompli la boca amb el tema de l'habitatge, és el que han permès en aquest país. I és una aberració. O sigui, que la persona que ha tingut un habitatge de protecció oficial hagi acabat especulant amb aquest habitatge de protecció oficial, perquè l'ha desqualificat i l'ha vengut a preu lliure. Aquí hi ha una experiència que s'està fent a Mataró, que per mi és el camí, que és aquests habitatges dotacionals que s'estan fent al carrer Muntanya, que el que fan és agafar un equipament comunitari i passes a tenir una promoció, en aquest cas ara no recordo si són 7, 8 o 9 habitatges, que són de titularitat pública i que van destinats realment a col·lectius que exclusivament poden acreditar una situació de vulnerabilitat temporal per la qual han d'estar en aquest habitatge. Parlo des de col·lectius com puguin ser dones maltractades, com pugui ser gent gran, com puguin ser estudiants, persones que no tenen en aquells moments uns mitjans durant un temps de la seva vida que els pugui facilitar accedir a un habitatge. Llavors, aquí temporalment, aquí sí que s'està fent la funció pública de donar un sostre a aquestes persones. I a partir d'aquí després, això ha de circular. Aquestes persones s'entén que han de passar un mal tràngol a la seva vida, que l'han de poder superar, que se'ls ha pogut ajudar, i després poden accedir al mercat lliure una altra vegada. Clar, aquí, com sempre, hem anat tard, hem agafat, hem posat aquí promoció a lloguer absolutament insuficient, perquè és absolutament insuficient. Es calcula que el país necessita entre 2 i 300.000 habitatges per donar cobertura a la demanda que hi ha d'habitatge, i evidentment estem en nivells que ni s'hi acosten, però ni amb anys aconseguirem reduir aquest diferencial que tenim ara sobre la taula. Senyor Canela, hi ha eleccions convocades? No, encara no convocades, no. Sembla ser que avui el president Aragonès signarà la convocatòria de les eleccions, la dissolució del Parlament i la convocatòria d'eleccions. Encara, no sé si encara es podria produir un moviment d'última hora, cosa que no crec, no? Però vaja. No ho sembla, no. Però bé, fins que no el saqui ben lligat. Escolti'm una cosa, clar, no s'han aprovat els pressupostos. Hi ha convocatòria d'eleccions, en parlem d'això també, però hi ha un dany col·lateral, que és que inversions que potser estaven previstes amb aquests nous pressupostos no es podran fer. Hi ha projectes a Mataró i al Maresme que potser quedaran pendents de que més endavant puguin entrar en uns altres pressupostos. Però l'esperat sociosanitari que ha d'anar davant del nou hospital, de moment sembla que quedaria encallat. Ja ho veuríem, perquè en el fons sí que és veritat que hi havia partides pressupostàries per tirar endavant el projecte, la redacció del projecte d'aquest nou sociosanitari del costat de l'Hospital de Mataró. A veure, que es prorroguin els pressupostos no vol dir que es puguin destinar partides via decret a aprovar projectes, evidentment, que siguin necessaris. Vull pensar que en aquest cas aquesta inversió, que porta tants i tants anys esperant i encallada,
home, jo crec que és de rebut que continués via decret i tal. Però sí, efectivament, la no aprovació del pressupost ens posa doncs, en una tessitura complicada al país. Pensi que no només, evidentment, hi ha punts que es podran anar aprovant via decrets i via partides extraordinàries, però, efectivament, tot el que és la licitació de contractes del sector públic queda molt, molt tocada, i això sí que és una aturada important, i perdoni que li digui, jo quasi sense sentit, diria. Vull dir, almenys sense sentit de país, sentit de partit n'ha tingut molt, tot això. Hi ha algunes altres inversions que també perillen a la comarca, algun centre d'atenció primària. No sé si en el cas de Mataró, comentàvem l'altre dia a la redacció, la possibilitat que l'edifici que s'ha de construir a l'Institut Cinc Sénies, que es va presentar el projecte no fa gaire, si això també perilla o no perilla? Jo en aquest cas crec que perilla bastant més, sí. Sí, perquè una cosa és la redacció d'un projecte, que té un cost, però és un cost molt més limitat. Clar, si passem ja a l'execució d'una obra, aquí estem parlant de costos ja molt més elevats, i aquí sí que jo veig que pot, sí, i tant, clar que perilla, totalment. Sí, malauradament sí. I ja em sap greu perquè, ja li dic, jo penso que el no aprovar aquest pressupost, el Hard Rock, tot plegat ha obeït a temes de partit i no a temes de país, Ja que parla de temes de partit, el president Aragonès diu que la culpa és dels comuns, però també de Junts. Clar, la culpa és de tothom, menys del president. Al final la culpa és de qui és. A mi el que em preocupa més és que, inclús jo penso, perquè penso que en aquest cas la consellera d'Economia, la senyora Natàlia Guix, ja penso que va ser vehement amb l'intent d'aprovació dels pressupostos, però a mi em dóna la sensació que l'aparell intern del partit ja feia temps que tenia previst doncs, que el fet d'estar a govern els estava suposant un desgast immens i que, per tant, s'havia d'accelerar aquesta sortida a eleccions. I això ho diu que ja, em sembla que va ser el gener, on ja el president Aragonès ja es va proclamar candidat de les eleccions, abans que estigués passant tot això. Ja va ser quan hi va haver canvis, doncs, volcant amb comunicació tot l'aparell de partit a dintre del govern. Són coses ja que i al final això, Hard Rock, no? Vull dir, al final ens volen fer creure realment que per ara un projecte de Hard Rock que no està ni dintre el pressupost i que això ja veurem com s'acaba, si s'acaba fent, no s'acaba fent, perquè pensem que aquest projecte ja s'arrossega des d'allò d'aquell senyor que venia, aquell americà, no? Que venia al principi, en Sheldon Anderson. Sí, certament. Sí. I havia de venir a l'Eurovegas, que després no va ser l'Eurovegas, després era el Hard Rock. Ara el Hard Rock, a més, és una cosa curiosa, no? Perquè és d'una tribu o sigui, els principals accionistes d'aquesta companyia, Hard Rock International, són són una tribu de Florida, no? I dius que van percebre molts diners arran d'uns drets aquests ancestrals i tal, i llavors van invertir en això. I al final dius, tot això, a veure, a mi no em quadra gens ni més. A veure si la interpretem, senyor Canela. Ens està dient que en aquest cas els comuns serien col·laboradors necessaris de l'estratègia de fer avançament d'eleccions? Perquè, clar, l'obstacle, em sembla ser que ha estat pels comuns. Si vostès no treuen això del Hard Rock, no votarem els pressupostos. No, jo crec que els comuns... No. Jo crec que els comuns, més que ser els copartíceps, al revés. Jo penso que en aquest cas, amb tots els respectes, parlant en termes polítics i de partit, no parlant mai de persones. Jo crec que han set una mica els tontos útils en tota aquesta història. Per què? Perquè se'ls ha utilitzat absolutament partidàriament des del partit des d'Esquerra Republicana per posant-los davant a l'espantall del Hard Rock, quan això tenia una importància molt, molt relativa en els pròxims 4 anys del país, i els altres ja han caigut de 4 potes. I a partir d'aquí ja s'ha fet el guió, que jo crec que és el que Esquerra Republicana volia. Prova d'allò i d'això és que aquest cap de setmana ja han fet aquests actes de partit ja amb tota la... O sigui, han entrat directament en campanya. És que aquesta gent ja fa dies que està en campanya. I crec sincerament, que mentre tu tens el govern de la Generalitat, és una irresponsabilitat per part d'aquest govern, que té el problema a sobre del tema de les presons, perquè la gestió que s'està fent des de la conselleria és absolutament lamentable, el problema que estàvem parlant ara de la sequera, problemes d'habitatge i després problemes conjunturals de país, com puguin ser de model
de país productiu, d'immigració, absolutament desatesos, i només anem a pensar a veure quan tocaran les eleccions. Crec que és una aberració pel país i un insult a la ciutadania, la veritat. I ara què passarà? El 12 de maig, eleccions. Avui també sabrem... No, avui s'ha conegut que dijous el president Puigdemont dirà si es presenta o no es presenta a les eleccions. Ho farà des d'Elna, a la Catalunya Nord. Ahir ja vam conèixer aquest cap de setmana que Salvador Illa estava cantat, però ara s'ha fet oficial. Liderarà la llista dels socialistes. Pere Aragonès seguirà, ja fa temps, com vostè mateix ho ha recordat, que es va conèixer que seria el candidat. Ara veurem si Carles Puigdemont encapçala la llista de Junts, però en tot cas, això com afecta la política local, els polítics que formen part de l'òrbita de Junts? Hi haurà moviment de cadires? Hi ha confecció de llistes? Com funciona tot això? Bé, clar, evidentment, sí, des del moment en què doncs, el president Puigdemont digui, no, si es presenta o no es presenta, evidentment s'haurà de confeccionar un equip de campanya, s'haurà de confeccionar un equip que lideri tant al Parlament de Catalunya com a nivell executiu tot el que hagi de ser un nou govern. Però bé, a nivell local la vida segueix, no? I aquí ens toca, escolta, al final ens toca remar per totes aquelles coses per les quals treballem amb el dia a dia, perquè això no ens ha de condicionar explícitament, més enllà dels actes que hem de fer en el seu lloc o la campanya que hem de fer de penjar cartells, però nosaltres la política del dia a dia crec que la nostra responsabilitat és continuar-la fent independentment del joc electoral que hi hagi a nivell nacional, perquè al final els problemes que tenim dintre l'àmbit local s'han de solucionar i els hem de solucionar des de l'Ajuntament de Mataró. I és aquí on hem de vetllar per la seguretat, hem de vetllar per tots aquests temes com parlaven abans de la possibilitat d'obtenir més habitatge, hem de vetllar perquè veure quina solució hem de trobar pel tema del solar del Corte Inglés. I aquesta ha de ser la nostra guerra. Després, evidentment, n'hi ha altres, però des de jo crec que amb aquestes en tenim, més que de sobres. Si li oferissin formar part de la llista per anar al Parlament de Catalunya per Junts, què faria? Jo, de moment, estic centrat en Mataró. No ho sé perquè no m'ho han ofert, ni sincerament, ara mateix no tinc aquesta expectativa. Però jo penso que en Mataró ja anem més que servits. Escolti'm, s'ha referit al Corte Inglés. Sí. Aquí tothom està donant-li voltes i voltes i voltes. Què s'ha de fer? Què es pot fer? Quina és la tàctica, l'estratègia del Corte Inglés al presentar la demanda? Què ha de fer l'Ajuntament? Què pot acabar passant amb aquell solar? Clar, a veure, amb aquesta història del Corte Inglés, clar, ara tenim oberta una via ja judicial en ferm, tenim una demanda presentada aquí al jutjat número 5 de primera instància de Mataró. Clar, aquí ara ja tenim una pilota judicial en marxa i tenim la pilota, evidentment, de negociació amb el Corte Inglés, que aquesta sempre ha estat oberta, tot i que, malauradament, sembla que no s'han fet prou passes endavant per arribar a algun tipus d'acord. Jo, evidentment, per la via judicial, ja ens hem trobat des de PUMSA amb els representants legals pertinents que ens han explicat l'estratègia, amb la qual estem d'acord. Aquí hi haurà una via que es decidirà o pel contenciós administratiu o pel civil, en funció del que decideixi el jutjat de Mataró, i aquesta serà una decisió que es prendrà en breu. Crec que pels interessos de Mataró, en aquest cas, i de la ciutat, ens interessa més que això vagi per una via contenciosa civil, perquè per una via civil és ben bé anem a analitzar aquest contracte, anem a analitzar per què el Corte Inglés no pot executar aquest contracte, i jo crec que aquí podríem tenir sorpreses que no ens agradarien. Però, per altra banda, jo crec que, sobretot, és la via negociadora la que s'ha de potenciar. I en aquesta via negociadora, l'Ajuntament ha de començar-hi a posar, crec, més peces sobre la taula per desencallar aquesta situació. El que passa és que posar més peces sobre la taula va molt a la contra de l'opinió pública, en aquest cas. I més quan... Quines haurien de ser? Modificar el planejament per obrir una mica més el ventall i no només reduir-ho a l'exclusivitat del centre comercial. Obrir el ventall per intentar trobar solucions, perquè, li dic una cosa, evidentment ho podem fiar tot a la via judicial, però per experiència jo sé que des del 2007 que hem aprovat ja 3 planejaments diferents aquí. Hem tingut diverses sentències judicials. Si des del 2007 tot el que s'ha fet fins ara no ens ha anat bé,
fiar només a l'estratègia judicial per mi és un error, perquè vol dir que molt estrany seria que al final una cosa que no ha anat mai bé acabi anant bé. El més probable és que una cosa que no ha anat mai bé acabi malament. Per tant, penso que aquí s'hauria d'obrir una mica el ventall a nivell de planejament. Obrir el ventall en quin sentit? Què s'hi hauria de poder fer? Pues, es tracta potser de determinar nous usos en aquest solar. En part, és igual, però a nivell d'urbanització, a nivell de residencial, a nivell de comercial, fer un projecte que sigui atractiu per un inversor i que sigui bo per la ciutat a nivell comercial per intentar desencallar aquest assumpte i que això deixi de ser la vergonya de la ciutat. Això hauria de passar perquè l'Ajuntament recuperés la titularitat del solar? Bueno, és que la titularitat del solar, si la tornem a recuperar, ja malament. Jo crec que no. Jo crec que la titularitat del solar ja no hauria de tornar a Punsa. Jo penso que ja hauria de passar un tercer, en tot cas, o continuar a Corte Inglés. Senyor Canela, no tenim temps per més. Moltes gràcies, com sempre, per venir al nostre programa. L'esperem en properes ocasions. Moltes gràcies, de veritat. Moltes gràcies a vostès. I ho deixem aquí. Demà més a l'entrevista de Mataró Ràdio. Fins aleshores, adeu-siau i que tinguin molt bon dia.